Bé, després dels preàmbuls inaugurals ens toca posar-nos a treballar. I per treballar contem amb la presència del professor, doctor i amic Francesc Torralba i Rosselló, que és un home jove, però ja no tant, perquè fa temps que està treballant en moltes coses, però és un home jove, sobretot al costat meu. En Francesc Torralba pràcticament no necessita presentació, però donarem 4 dades biogràfiques per si no les tenim fresques. És doctor en Filosofia per la Universitat de Barcelona i doctor en Teologia per la Facultat de Teologia de Catalunya. És també, a més, professor de la Universitat Ramon Llull, ensenya Història de la Filosofia Contemporània i Antropologia Filosòfica i alterna la seva activitat docent amb l'ofici d'escriure, i escriu molt i molt bé. Director de la càtedra Ethos d'Ètica Aplicada a la Universitat Ramon Llull. I com que és director d'aquesta càtedra, forma part de diversos comitès d'ètica. El 2011 va ser nomenat pel Sant Pare Benet XVI consultor del Pontifici Consell per la Cultura. És un organisme de la Santa Seu que bàsicament vetlla per treballar a fons la cultura i buscar relacions amb l'àmbit cultural, creient i no creient sobretot. I presideix el Consell Assessor per la diversitat religiosa del Govern de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya. Senyor Torralba, tens la paraula. Endavant. Molt bé, doncs molt bon dia. Gràcies, comissionat, amic Ignasi, per la presentació. També gràcies per la invitació i pels que tan amablement heu vingut almenys a escoltar aquesta primera part i després les experiències interessants de bones pràctiques en la diversitat religiosa i especialment en l'àmbit local, municipis, pobles i ciutats de Catalunya. Primer celebro la temàtica, perquè l'expressió bones pràctiques cada cop és més habitual en molts àmbits. Àmbit empresarial, àmbit ONG, àmbit administracions públiques, àmbits acadèmics. De fet, l'expressió la manllevem dels Estats Units d'Amèrica, aquests good practices, no? Bones pràctiques, i en el fons és l'intent d'identificar quin tipus de pautes, d'actituds, hem d'introduir a les organitzacions per tal que tinguin una excel·lent fisiologia, que compleixin bé amb els seus propòsits. I per tant, els últims anys jo mateix he participat en moltes d'aquestes iniciatives, s'han redactat, s'han escrit, s'han desenvolupat documents de bones pràctiques en molts àmbits diferents. Però que jo sàpiga, a Catalunya aquesta iniciativa és molt nova en l'àmbit de la diversitat religiosa. En canvi, no tant en altres àmbits, com dic, organitzacions empresarials, econòmiques, socials, educatives, fins i tot esportives. No? Bones pràctiques en la gestió del temps, bones pràctiques en la gestió de la interculturalitat, bones pràctiques en la gestió dels residus, bones pràctiques en la gestió dels recursos humans. Aquí ens toca parlar de les bones pràctiques en la gestió de la diversitat religiosa i especialment en els àmbits locals. Jo m'hi centraré, però abans vull referir-me a 3 models distints, perquè abans de parlar de bones pràctiques és essencial identificar 3 models de gestió de la diversitat religiosa en això que en diem les societats obertes. De fet, aquest va ocupar l'objecte formal del nostre primer document com a Consell Assessor de la Diversitat Religiosa, que era un document programàtic que el vam publicar ja fa gairebé 2 anys, 1 any i mig llarg, que identificàvem els criteris de discerniment de com, al nostre entendre, seria bo gestionar la diversitat religiosa en un país com Catalunya. Hi ha 3 grans models. Hi ha un model que pròpiament diem model multireligiós, que pròpiament és el famós model melting pot. No? És un model que es caracteritza perquè cada una de les identitats religioses està ubicada en un espai
i viu dins de la seva pròpia bombolla, com aïllada, creant una espècie de microclima amb els seus centres, els seus àmbits, els seus costums, la seva indumentària, els seus centres de culte, les seves pròpies formes d'organització. En diem multireligiós perquè en aquest model no hi ha interacció entre les identitats religioses. El que hi ha és, de fet, una separació que no ve marcada per una frontera visible, però sí per una frontera invisible. Comença una altra esfera passat un carrer i aviat un identifica que està dins d'una altra esfera o bombolla. Aquest model el podem detectar especialment en algunes ciutats nord-americanes, també en algunes ciutats de Gran Bretanya, que van molt en aquesta línia, no? Cada una té les seves pròpies institucions, fins i tot institucions educatives, fins i tot institucions sanitàries, i que es regeixen pels criteris, les conviccions, la lògica d'aquelles tradicions religioses. No? Aquest és un model. Jo no crec que sigui el bon model. I, de fet, els membres del Consell Assessor de la Diversitat Religiosa també vam considerar que no era el bon model, especialment per un país com nosaltres. No? Després hi ha un segon model, que és el model assimilacionista, no? O de l'assimilació, que consisteix en el fons en un model en el que aquella identitat religiosa més gran, que té més potencial massiu de persones, de fidels, que també té més institucions, també té més infraestructures, acaba fagocitant o acaba assimilant les petites identitats o identitats minoritàries que hi ha al seu voltant o que tracten de desenvolupar-se al seu voltant. No? És un model en el que la tradició majoritària, en el fons, ofega, priva d'oxigen a les altres tradicions. No? Aquest també és un mal model, primer perquè vulnera el principi d'equitat i el principi de justícia distributiva, no? I després perquè el que engendra aquest tipus de model és formes de ressentiment interreligiós. Formes de ressentiment, de rancor de les identitats religioses minoritàries o vulnerables que, lògicament, en veure's colonitzades o assimilades per la identitat religiosa majoritària, experimenten un malestar òbvi que pot desencadenar problemes de convivència evidents. Hi ha un tercer model, que és el model de la interreligiositat, que és el model que, al meu entendre, és l'òptim, però a la vegada també és el més complex de la seva articulació pràctica. I per això és molt adient que pensem en quines bones pràctiques poden afavorir aquest model. És el model que parteix de la següent tesi. Primer, el respecte a cada una de les identitats religioses, independentment del número de fidels que tinguin, de la grandària, del gruix, dels anys que estiguin en una determinada comunitat política. No és això el que dona valor a aquella comunitat religiosa, si fa 2.000 anys que hi és o fa 10 anys. No? Tampoc si té 1 milió de fidels o en té 30.000. No? Sinó que aquest model es basa en el respecte a tota identitat religiosa, comunitat religiosa, però a la vegada subratlla la necessitat d'interrelacionar-les unes amb les altres. Que aquestes bombolles puguin generar camps d'intersecció, o almenys algun punt tangencial, que pugui haver-hi passarel·les, passadissos, formes d'interacció les unes amb les altres. Per què aquest model considerem, i jo en particular considero que és l'òptim? No? En primer lloc perquè evita la cultura del gueto, de l'estigma, de la separació, de la fragmentació, de l'esmicolament multicultural, multireligiós o multilingüístic. No? I per altra banda també perquè permet identificar en aquella altra esfera o identitat religiosa models nobles que poden també ensenyar a l'esfera diferent o a la persona que s'ubica en una altra òptica o en una altra cosmovisió, una altra convicció moral o religiosa. No?
Ara, aquesta interacció planteja les seves dificultats. Però aquesta interacció té lloc. Té lloc a les escoles, té lloc a les plantes d'hospital, té lloc als mercats, té lloc a les ONGs, té lloc als espais públics, on les persones de comunitats morals i religioses estranyes entre si, utilitzo una expressió d'un filòsof texà, Hugo Tristram Engelhardt, no? Persones que pertanyen a comunitats morals i religioses estranyes entre si, es troben en una mateixa aula, es troben en una mateixa planta d'hospital o es troben en un mateix centre penitenciari. No? I per tant, el que és un gran desafiament és com gestionar aquesta trobada, com fer possible que aquesta trobada sigui una trobada beneficiosa per ambdós, sigui una trobada que faci créixer ambdós i a la vegada no afableixi, no redueixi la identitat pròpia de cada un d'ells. De vegades els processos d'integració són pur eufemisme, perquè en el fons són processos de desintegració de l'altre. I arribem a la conclusió que l'altre s'ha integrat perquè ha abandonat allò que creia, la llengua materna, les seves conviccions morals, i s'ha integrat. El que hem fet és desintegrar-lo. El que hem fet és que perdés tots aquells valors inherents que portava en el seu propi ésser per desfer-lo amb una comunitat que no acceptava aquesta diferència. Tant la qüestió no és desintegrar l'altre. La qüestió és fer possible que l'altre pugui ser altre en un espai obert i que l'altre pugui expressar obertament allò que creu i pugui manifestar obertament allò que creu en un marc de valors compartit. Aquest tercer model, i deixo ja els models, exigeix precisament això, la identificació d'aquells deures mínims comuns a tots els ciutadans independentment d'allò que creguin. Repeteixo, la identificació d'aquells deures mínims, ètics, comuns a tot ciutadà independentment de les seves conviccions religioses, polítiques, morals, socials. No? Sense aquesta ètica mínima és molt difícil que es produeixin les condicions de possibilitat d'una trobada òptima. Això requereix pedagogia i això requereix un enorme treball de consens. Un enorme treball de consens. Després, òbviament, cada comunitat legítimament tindrà les seves pròpies conviccions, els seus propis ideals de realització humana, les seves pròpies orientacions en matèries molt diferents de la vida humana, però aquests mínims ètics exigibles són bàsics per garantir la convivència en les societats obertes. I en molts casos aquests mínims no estan garantits, o aquests mínims són desconeguts, o aquests mínims senzillament són vulnerats i generen tot tipus de disfuncions o de manca d'harmonia social. No? Per construir aquest tercer model, un primer element és precisament aquest que convoca avui aquesta jornada. No? Posar en comú els dipòsits d'experiència reeixida en el terreny de la interrelació entre identitats religioses. Què vol dir dipòsits d'experiència reeixida? Posar al mig de l'àgora allò que ha anat bé. Allò que ha anat bé a Olot, allò que ha anat bé a Banyoles, allò que ha anat bé a Vic, allò que ha anat bé a Lloret. Posar al mig de l'àgora pública allò que ha anat bé. Això ens ho permet més que mai el treballar en xarxa, la possibilitat que tenim de construir aquests marcs on podem donar a conèixer a l'altre sense estar presencialment aquí allò que ens ha anat bé. Dipòsits d'experiència reeixida en el camp de la relació entre identitats religioses. Però també el dipòsit d'experiències no reeixides o fracassades, perquè aquell model no es torni a repetir, almenys mimèticament, en un altre àmbit que es podria tornar a repetir si es desconeix la mala experiència que ha tingut en una altra comunitat o municipi. No? Clar, això demana generositat, això demana treball de fluïdesa comunicativa, això treballa capacitat de superar el sectarisme polític, apuntar-se
la dada, ser capaç de donar generosament. Hem fracassat amb aquest model d'interrelació. Naturalment això demana molta humilitat i molt coratge, però és la forma de fer possible que l'experiència reeixida sigui comunicada i l'experiència fracassada també, perquè tinguem en compte a l'hora de reproduir-la allò que es va esdevenir. De fet, això és el que fem en els comitès d'ètica. Jo en presideixo 3 i és exactament això el que fem. Ara tenim un nou cas conflictiu. Molt bé. Com hem resolt casos similars en altres moments de la història d'aquest comitè? Jurisprudència. Resulta que en el 2011 aquest cas exactament molt semblant el vam resoldre així, però això va tenir com a conseqüència una querella contra aquest hospital. O va tenir com a conseqüència que la família del pacient es va molestar terriblement amb aquesta decisió que havia pres l'equip mèdic. Prenguem-ne nota, perquè a l'hora de discernir què hem de fer amb aquest cas individual el 2014, aquella experiència pot ser enormement fecunda. Per tant, dipòsit d'experiències reeixides, dipòsit d'experiències fracassades en aquest camp. Especialment aquells municipis que, per la seva naturalesa, hi ha molta més diversitat religiosa que altres. Ja sigui pels fluxos migratoris que han hostatjat, ja sigui per la seva història, ja sigui per la seva gènesi, diguem-ne, caracteritzada pel mestissatge, aquests són especialment rellevants a l'hora d'aportar dades en aquest dipòsit d'experiències reeixides. Que ara vull dir un altre element abans d'identificar algunes bones pràctiques. Hem de tenir en compte que molts problemes que deriven de la diversitat religiosa no deriven de la diversitat religiosa, sinó que deriven de problemes econòmics. És a dir, de vegades imputem problemes a la relació entre identitats religioses distintes. Però no, el problema en molts casos és d'ordre econòmic, és no tenir feina, és no tenir sostre, és no saber on caure mort. De tal manera que no es poden confondre els problemes que deriven de la crisi econòmica, de l'atur descomunal que patim al nostre país, o senzillament de determinades concentracions urbanes o massificacions urbanes, que les que deriven de la relació entre identitats religioses. Ho dic perquè quan un és capaç de distingir la gènesi d'un problema, se n'adona que molt sovint, en el cas de la diversitat religiosa, no genera els problemes que diem, sinó que els genera molt sovint això que deia, el no tenir habitatge, el no poder alimentar els fills, el trobar-se sense feina un dia i un altre, o senzillament amb una feina d'ínfim valor que no dona el suficient capital per poder alimentar dignament la pròpia família. No? Jo ja sé que molts d'aquests problemes van mesclats i que de vegades molt sovint es confonen, no? Però de vegades molts d'aquests problemes no tenen la seva gènesi en la diversitat religiosa, sinó en la injustícia social, o en la injustícia econòmica, o en la mala distribució dels béns, o senzillament en què els drets bàsics no han estat garantits. Bé, a l'hora de parlar de bones pràctiques, i entro ara i n'identificaré bàsicament 5. Ja he parlat dels models i vaig a identificar aquestes 5 bones pràctiques. Primer que vull dir és que aquestes bones pràctiques, qui les ha de fer? Seria un error pensar que aquestes bones pràctiques només corresponen als qui tenen responsabilitats en les institucions públiques de les comunitats locals. No, les bones pràctiques es poden predicar de diferents organitzacions. Diré algunes, no? Naturalment que les administracions públiques han de garantir i han de desenvolupar i han de fer pedagogia d'aquestes bones pràctiques. Però i les organitzacions empresarials? I les empreses? Com gestionen la seva diversitat interna? La seva diversitat religiosa interna? Com ho fan a França? Com ho fan a Anglaterra? Com ho fan al Canadà? Perquè en molts d'aquests països, per la seva pròpia història, es troben amb organitzacions empresarials que estan constituïdes per una gran diversitat religiosa. Com respecten els drets de les persones que treballen
a expressar i a manifestar el seu credo religiós dins d'aquelles organitzacions. La seva indumentària, la seva gastronomia, el seu dia sagrat, com ho fan aquestes organitzacions? Per tant, d'una banda es pot parlar de bones pràctiques que pot, senzillament, incentivar i transmetre a les administracions locals, però també d'alguna manera les hauríem d'exigir a les organitzacions empresarials. N'hi ha moltes al nostre país que integren persones que són molt diverses religiosament. Contemplen aquesta diversitat, tenen en compte els drets de l'altre? Com gestionen aquest fenomen? No? Amb organitzacions empresarials amb una enorme diversitat interna. No? Hi ha alguns municipis a casa nostra que és extraordinari. No? Fa encara no 2 mesos parlàvem amb el director general de l'àrea de Guissona. Clar, Guissona és un paradigma d'aquesta diversitat religiosa amb una empresa que acull una diversitat notabilíssima de persones que parlen llengües diferents, que tenen credos diferents, que tenen, fins i tot participen d'ètnies diferents, estils alimentaris diferents, estils indumentaris diferents, concepcions diferents de la mort, del naixement, de la vida sexuada, de les relacions de gènere. I tot això en un mateix entorn, com ho fan perquè funcioni tan bé, d'altra banda? Perquè per molts àmbits ha estat model, i fins i tot model comentat molt fora del nostre país. No? Com podem aprendre d'aquest model altres institucions i altres organitzacions empresarials? Per tant, quan parlem de bones pràctiques, no ens hem de centrar només en l'administració pública. Ens hem de centrar en les organitzacions empresarials. També, lògicament, amb les ONGs, amb el món del tercer sector, ONGs, en el món escolar, com es desenvolupen aquestes bones pràctiques al món de l'escola, on hi ha escoles que hi ha 28 nens a l'aula i 22 nacionalitats, o 19 o 18. Podríem posar exemples, per exemple, del Raval de Barcelona. No? Com s'ho fan per reeixir i no morir en l'intent? Quin tipus d'estratègies utilitza aquella mestra, aquell claustre? Com parlen els pares? Com fan possible la cohesió? Com resolen els conflictes derivats de l'alimentació, de la indumentària, de l'educació física, de l'educació sexuada? Com ho fan tot això per sortir-se'n airats? No? Per tant, hauríem de fer un treball no només de posar sobre l'àgora les experiències reeixides com a administracions locals, sinó ser més encara audaços, dir, i a les empreses com ho fan? I a les escoles com ho fan? I a les ONGs com ho fan? I a les residències geriàtriques i gerontològiques com ho fan? Quines bones pràctiques tenen per acollir aquesta diversitat dins d'un àmbit com pot ser una residència o com pot ser un centre penitenciari? No? Al meu entendre hi ha un primer element bàsic, una primera bona pràctica bàsica, que és la necessitat de trobar pretextos per fer coses junts. Pretextos. Cal trobar excuses perquè aquelles identitats religioses que tindrien tendència a tancar-se hermèticament sobre si, amb una espècie d'univers endogàmic, surtin de si, vagin a trobar l'altre i facin alguna activitat junts. Fer alguna activitat junts és la manera de trencar tòpics, estereotips, prejudicis que molt sovint es transmeten de generació en generació i que no saps exactament per què van calant en l'imaginari col·lectiu. No? És que els musulmans són així. Diu, escolti, vostè quants en coneix? Vostè quants versicles del Corà ha llegit? Vostè amb quants musulmans ha dinat, ha sopat, ha anat d'excursió, ha jugat a futbol, ha fet coses amb ells? És que els budistes són així. Vostè quants en coneix? Vostè ha llegit el Dhammapada? És que els cristians són així. Vostè quantes esglésies ha entrat? En quantes comunitats parroquials ha estat? Molt sovint es viu de tòpics, estereotips, prejudicis. I això és dramàtic, perquè llavors un té una imatge petrificada de l'altre, ja el té etiquetat, de vegades fins i tot estigmatitzat, que és molt més greu que l'etiqueta, i aquest estigma o aquesta etiqueta es va transmetent generacionalment. En canvi, si fem coses junts,
cauen molts tòpics. Però cal fer coses junts. Cal trobar pretextos. Posaré alguns exemples per vèncer aquestes barreres invisibles. Perquè si no la tendència és a tancar-se en el propi cercle i fer coses amb aquells que comparteixen les meves conviccions morals i religioses. I això el que ens porta és el model melting pot, però no el model interrelació. Un bon pretext és l'esport. És la idea genial que va tenir un dels líders espiritual mundial que ens ha deixat fa poc, com Nelson Mandela, no? La selecció de futbol sud-africana. Com fer possible un país dividit, extraordinàriament confrontat, conseqüència de la política de l'apartheid, en què era molt fàcil la possibilitat d'una guerra civil i d'un ajustament de comptes, especialment perquè una gran majoria és i era de raça negra, i per tant davant de la injustícia era molt fàcil una rebel·lió, anem a intentar jugar junts a futbol i fer una única selecció, on hi hagi blancs i negres. Quan es fa esport junt, es trenquen molts tòpics. Això ho veiem en la mainada. La mainada que ha estat educat ja als entorns escolars i han fet coses junts en l'aula amb nenes i nens que provenen de tradicions molt llunyanes, no els ve de nou la diversitat. Els que tenen tòpics i prejudicis, sobretot, són els seus pares i els seus avis. Però ells viuen amb normalitat el color de pell de l'altre, o que l'altre té unes conviccions morals i religioses diferents, o si només no les tenen els seus pares. Fan coses junts. L'esport és una ocasió òptima per fer possible aquesta interacció. Aquí els centres municipals juguen un paper clau. Ara hem acabat de fer un estudi a la Càtedra d'Ètica Aplicada, que tinc la sort de dirigir, que precisament l'hem fet amb l'Ajuntament de Barcelona. Hem estudiat les finalitats, els usos i els valors que tenen els ciutadans que van a fer ús dels centres municipals esportius, tot allò que aprenen que no té a veure amb l'activitat física. Naturalment que molts hi van per raons de salut o per raons estrictament de desenvolupament de tendons i músculs, no? Però allà interaccionem amb altres persones. És un lloc on s'interacciona amb altres persones. I en aquest sentit es trenquen tòpics. Hi ha relació intergeneracional, hi ha relació intercultural, hi ha relació interreligiosa. És una experiència reeixida. Com l'esport pot fer possible que a partir d'allà tingui més interès en conèixer l'altre. I que allò que m'havien dit de l'islam resulta que és molt diferent quan em trobo una persona amb la que acabo de jugar un partit de tennis o un partit de futbol i anem a prendre una cervesa. Molt mal exemple dit, després del partit. No? Veig que em segueixen. Bona notícia. No? Veig que em segueixen. Un segon exemple. No? Un segon exemple és, a part de l'esport, és fer coses junts en el terreny del voluntariat social. Afortunadament, nosaltres tenim un país on hi ha moltes entitats que apleguen persones que dediquen temps i el seu talent generosament a desenvolupar allò que en diríem finalitats nobles. I en aquestes entitats també hi ha lloc de trobada. Trobada intercultural, trobada interreligiosa, trobada intergeneracional, trobada també intergèneres. Home, dona, jove, gran, universitari, jubilat, creient, no creient, musulmà, cristià, amb una mateixa finalitat. Això també permet trencar tòpics. Aquí no és l'esport, aquí és fer coses junts. El banc d'aliments, per exemple. No? O, per exemple, l'extraordinària iniciativa de Lloret de Mar, que vaig tenir ocasió de poder anar i després els l'explicaran, per tant no menjo el terreny. No? Com fer possible que persones diferents des del punt de vista de les seves creences facin alguna cosa junts, com aprendre llengua. Jo prenc el català, tu prens l'anglès. I a més, anem coneixent els propis universos religiosos.
indirectament, però ens anem coneixent. Per tant, fer coses junts, trobar aquests pretextos. N'hi ha molts, afortunadament, en el camp del lleure, el món dels castellers, el món del teatre, el món del cant coral, el món de l'esport. Hi ha molts pretextos per fer coses junts. A vegades tinc la impressió que de vegades no els aprofitem prou i que en aquest fer coses junts són els de sempre, els que parlen la mateixa llengua, tenen el mateix color de pell i professen la mateixa religió. I això no permet la interacció. Una primera bones pràctiques a través de l'esport, com deia, o de la voluntariat social o de pràctiques creatives de lleure. Segon element bàsic. Jo crec que s'ha de potenciar, reconèixer, fins i tot incentivar fiscalment les organitzacions que afavoreixen aquesta interacció. Hi ha organitzacions que ho fan per convicció, però hi ha organitzacions que només ho faran si hi ha incentius, reconeixements d'algun tipus. Els posaré l'exemple amb les persones, avui s'anomenen amb diversitat funcional. Avui, afortunadament, moltes persones que pateixen algun tipus, abans en dèiem discapacitat física, psíquica, són integrades al mercat laboral, per tant, acabant amb la seva exclusió històrica, lamentable, que els mantenia en això que en diríem la marginació o fins i tot l'ostracisme. Això com ha estat possible? Home, primer perquè hi ha organitzacions per ser sensibles a aquest col·lectiu. Fantàstic. Però n'hi ha moltes que no eren sensibles ni comptaven amb l'existència d'aquest col·lectiu. Ara, a la mesura que l'administració diu anem a reconèixer, anem a incentivar, anem a desgravar fiscalment aquelles organitzacions, microempreses, empreses petites, que van a potenciar la diversitat, que integraran en el seu si persones que treballin, però persones que treballin i que participin d'un univers religiós distint dels de la majoria d'aquella organització. Perquè s'ha de reconèixer que tindran problemes, algunes mesures, algunes dificultats afegides de quan l'univers és homogeni. I aquí no podem fer comèdia. La homogeneïtat i la heterogeneïtat generen situacions diferents. Ho sap molt bé una mestra. Quan una mestra atén nens del mateix estament social, del mateix estament cultural, de la mateixa llengua materna, del mateix tipus cultural de famílies, allò és oli en un llum. Naturalment que hi haurà diversitat, però estem parlant d'una diversitat. Ara, quan aquella mestra surt a l'aula i es troba un nen que no parla ni sent ni escolta la llengua catalana, acaba d'arribar. Un altre que té un nivell ínfim, però allà està assegut. Això és un tot terreny. Això és un heroisme, sortir d'aquesta dificultat. Això és una heterogeneïtat. Necessitarà més recursos, necessitarà més ajuda, si no es trencarà. Llavors, aquesta organització que acull aquesta diversitat ha de ser reconeguda, ha de ser incentivada. Per què? Perquè fa un treball de cohesió, fa un treball d'interrelació, que és bona pel bé públic i que l'administració ha de poder reconèixer, perquè està fent possible el model interrelació i no el model melting pot, cadascú a casa seva, i no volem saber res els uns als altres. Per tant, incentivació, potenciar, reconèixer. Jo no sé de quines maneres, aquí hi ha persones que podrien precisar-ho, això és un treball de recerca, no? De dir quin tipus d'incentius, quin tipus de reconeixement, quin tipus de premis s'hauria de donar a aquest tipus d'organitzacions, microempreses, empreses familiars, és el nostre gran teixit, petita i mitjana empresa, és el percentatge més alt d'organitzacions que tenim al país, com reconèixer aquelles que són sensibles amb la diversitat i els integres al seu si. Això seria una bona pràctica. Hi ha encara un altre element. La necessitat de sumar les diverses identitats religioses a les causes nobles de la societat. No? M'explico. La majoria de les tradicions religioses tenen uns horitzons que podríem subratllar com a causes nobles. No? La justícia,
La pau. Erradicar la fam en el món. Un ecosistema saludable. No? Això ho veiem, per exemple, expressat en les grans declaracions del Parlament Mundial de les Religions, citat aquí, en la presentació del comissionat, que va ser acollit el 2004 al Fòrum Mundial de les Cultures. I si un llegeix les declaracions que ha anat publicant aquest Parlament Mundial de les Religions, el factòtum màxim del qual és Hans King, observa que hi ha uns fins molt compartits entre les tradicions religioses. Molt compartits. Pel que fa a la justícia, pel que fa a la pau, pel que fa a l'equilibri, pel que fa a una economia al servei de la persona i no una persona al servei de l'economia. Comuns, perquè són textos pactats per les tradicions religioses, no unilateralment publicats per una d'elles. Si això és així, vol dir que els seus fidels també deuen tenir com a horitzó els mateixos horitzons que acabo de dir. No? Llavors, si compartim fins, encara que no compartim ni dogmàtica, ni credos, ni litúrgia, ni indumentària, ni gastronomia, però compartim alguns fins, posem-nos a treballar per aquests fins, perquè això farà possible la cohesió. De vegades veiem més el que ens diferencia que no el que ens uneix. És que vostè té aquest culte i va el divendres, vostè va el dissabte, vostè va el diumenge, vostè vesteix així, vostè no menja això, vostè aquest tipus de... vostè és polígam, vostè és monògam. Diversitat. Però el treball per fer possible el nexe és veure els fins que compartim. I aquests fins estan descrits. No, diguem-ne, no és descobrir la sopa d'all, estan descrits. Del que es tracta és de que les persones de tradicions religioses distintes es trobin per compartir aquests fins. I això, de fet, ja és una realitat a casa nostra. El que es tracta és de posar-ho a l'àgora i dir això és una bona pràctica per afavorir la interrelació. Hi ha moltes persones de confessions diferents que treballen i vetllen per millorar la qualitat de vida de les persones grans, soles i amb una pensió miserable que viuen en algunes ciutats de casa nostra. El fi és bo, millorar la qualitat de vida d'aquest segment de població. Una organització com Amics de la Gent Gran, per exemple. No? Podríem veure quanta diversitat religiosa hi ha entre els seus membres. Quan dic religiosa no vull dir només diversitat entre els creients. Avui parlem molt de persones amb conviccions distintes. Poden ser conviccions profundament atees o agnòstiques, però que participen de la idea que un fi noble és millorar la qualitat de vida de la gent gran en aquest país. Per tant, identificar aquests fins. Identificar organitzacions que persegueixen aquests fins. Per fer aquests camps d'intersecció que deia, que es puguin trobar. Però no hi ha per jugar a futbol, com deien al punt 1. No hi ha per construir un castell, que és extraordinari també, no? I forma part de la nostra idiosincràsia com a poble, no? Sinó per aconseguir aquest fi. Que la gent pugui dinar cada dia. Que els avis no estiguin sols d'una setmana i l'altra, sinó que una voluntària els vagi a veure cada dimecres. I això els dona una raó per viure una setmana més a molts d'ells. No? Després hi ha un quart element, que aquest té a veure ja amb les institucions educatives. Jo soc professor, essencialment. I, per tant, quan penso en una bona pràctica per afavorir aquesta gestió de la diversitat religiosa, el foco també el poso en les institucions educatives, que la majoria de municipis, ciutats, pobles de Catalunya, o pública, o privada, o concertada, o de les tres modalitats, les trobem. No? De vegades només una, institut públic o un CEI. No? Què es tracta? Es tracta de, òbviament, educar en el coneixement de l'altre. Ho hem escrit, jo ho he repetit, tenim universitaris amb un analfabetisme religiós oceànic, immens. Entre nosaltres hi ha algun professor d'universitat i ho pot verificar. Immens. Acaben els graus sense saber la menor idea de què és l'islam, què és l'hinduisme, què és el budisme, què és el jainisme, què és el cristianisme, les formes de cristianisme. La menor idea. Aquesta ignorància els incapacita per acostar-se a l'altre.
perquè és una ignorància que els fa camp de conreu idoni pels tòpics, els prejudicis. Quan un té coneixement i li arriba un tòpic, diu, frena, que això que em dius és un tòpic, jo conec la realitat. Però quan un no té coneixement i li arriba un tòpic, se l'empassa. Ho podria verificar amb molts estudis. Jo n'he fet amb els meus estudiants. Ets un estudiant, comparteixes un pis a la ciutat de Barcelona i ara resulta que hi ha una plaça vacant en aquest pis i tens la possibilitat d'acollir un nou hoste. Tens 3 possibilitats. Un musulmà, un budista, un cristià. Majoritàriament, un budista. Musulmà ni parlar-ne. Motxilla, cotxe bomba ni parlar-ne. Cristià, ultraconservador, pederasta ni parlar-ne. Budista. Tolerància, pau, bones pràctiques, meditació no faranosa, silenci, cap a casa. Segona pregunta. Algú d'aquí en coneix algun? Tothom callat, no? Diu, com teniu tan clar qui integraríeu? Viviu del tòpic. Algú d'aquí ha llegit algun text budista? Ningú. Algú d'aquí ha llegit el Corà? Ningú. Quart d'universitat, a punt de sortir al mercat laboral. Alguns d'aquests prendran decisions demà passat en una organització respecte a una persona que ha d'entrar o no, i això no marcarà a l'hora de prendre decisions respecte a quin recurs humà integro en una petita empresa, en una botiga, i tant que marcarà. Perquè els nostres criteris a l'hora de prendre decisions depenen molt sovint subsidiàriament dels prejudicis que tenim, sobretot si són inconscients i no els has posat a la superfície, i ets capaç de reconèixer-los. Tant les institucions educatives, al meu entendre, han de fer un treball immens, ho diré amb una frase, de desconstrucció de prejudicis. No perquè l'escola en transmeti. Jo crec que el principal productor de prejudicis en aquest camp és la família. No és l'escola, ja. Però és la família de quina manera. I després en trobaríem d'altres, mitjans de comunicació de masses, publicitat, però hauríem d'anar molt a fons a dir com eduquem la mainada perquè tinguin coneixement d'aquesta diversitat que hi ha al país i perquè en tinguin una mirada positiva i no una mirada completament entelada per prejudicis. I finalment, l'últim, jo crec que una bona pràctica és donar veu a les minories. Donar veu a les minories. Quan s'han escrit els mapes de la diversitat religiosa, afortunadament a casa nostra en tenim molts i molt ben fets, generalment els que s'han fet els ha dirigit el professor Estruc, Universitat Autònoma de Barcelona, també n'hi ha altres, òbviament, però va ser el primer que va començar, que jo sàpiga, a identificar aquest mapa de la diversitat religiosa, que ens ajuda molt a saber com està transformant-se el país, com serà aquest país el 2040 o el 2050, segurament molt més divers que ara. D'aquí la necessitat d'educar en aquesta diversitat. Però l'interessant que vull dir és que quan un veu el mapa, veu que no és una relació simètrica entre identitats. Hi ha identitats religioses amb una enorme massa de fidels i d'infraestructures i amb un gran arrelament a la idiosincràsia del país, però hi ha identitats minoritàries molt invisibles. Aquest és el tema. Els Bahá'í, per exemple, no? Molt invisibles socialment, molt invisibles mediàticament, que no tenen altaveu. Llavors jo crec que una bona pràctica és donar veu a les minories, reconèixer aquestes minories. Nosaltres tenim una llengua minoritària al conjunt del món. I per tant hem de ser coherents amb això, no? Volem potenciar-la, volem desenvolupar-la, creiem que és un patrimoni que forma part del patrimoni cultural de la humanitat, aquesta i altres llengües minoritàries, doncs hem de ser coherents amb això. També aquelles tradicions religioses minoritàries no només tenen dret a ser i expressar-se, sinó que d'alguna manera les hem de poder reconèixer i poder identificar. No? Perquè si no, molt sovint a les minories observo un cert rancor, fruit del no reconeixement, fruit de la marginació, fruit de la invisibilitat.
Un rancor a vegades respecte a la identitat gran, que pot ocupar tot l'espai. Jo crec que una bona pràctica és donar a conèixer aquestes minories. I especialment en l'àmbit escolar, acabo. Que alguna vegada algun nen vegi què és un SIC i per què va com va i per què té les opcions que té. O un Bahá'í, perquè d'aquí 2 dies es pot trobar una persona d'aquesta naturalesa compartint la mateixa planta d'hospital o compartint la mateixa empresa. Per tant, concloc, jo tinc la impressió que hi ha molt per fer, que podem fer molt, sobretot si som capaços de transmetre aquestes experiències reeixides, però també les fracassades, i connectar-nos, no només administracions públiques, sinó àmbit empresarial, àmbit educatiu i àmbit tercer sector o associatiu. Moltes gràcies per l'atenció.